Bona diada de Sant Jordi a totes i a tots. Jo sóc la Marisa Roig i us vull presentar el llibre Els cortals empordanesos del segle XIII al XXI, 6 estudis. És un llibre que ha estat editat per l'Associació d'Història Rural i pel Centre de Recerca d'Història Rural de la Universitat de Girona i per Documenta Universitària. És una obra col·lectiva coordinada per l'Enric Seguer, professor d'Història de la UDG, i on hi han col·laborat diversos historiadors empordanesos, com en Pere Gifre, el medievalista Josep Maria Gironella, també la Meritxell Fernández i jo mateixa. El llibre analitza l'evolució dels cortals des de l'època medieval fins a l'actualitat. De fet, hem de dir que els cortals és una variant del mas català que es troben al llarg de la franja litoral de la Badia de Roses i en concret en els termes municipals de Castelló d'Empúries i Sant Pere Pescador. Aquest llibre, que consta de 6 estudis de diferents èpoques, explora les característiques productives, també paisatgístiques, constructives i sobretot posa especial èmfasi en el seu component humà, que són els cortalers. Jo només espero i desitjo que aquest llibre us agradi molt i dir-vos que entre tots ens en sortirem.